Des que el Consell d'Administració del Girona Futbol Club va anunciar les línies mestres a seguir amb el futbol base ara fa 15 dies, els implicats en l'afer han posat el crit al cel. Aquestes paraules no van sentar bé. Hi hagi el que serien les relacions internes que hi hagi, o hi hagi que esmenar el que s'hagi d'esmenar, o s'hagi de rectificar el que s'hagi de rectificar. Girona Futbol Club és des de la base fins al primer equip. La principal queixa que arriba des de Torres de Palau és que amb el compromís dels expresidents Josep Gusó i el provisional Francesc Replet, Montilivi no ha fet gaire pel futbol base en els últims 4 anys. En època del senyor Gusó, que ja va firmar un document cedint tot això, és a dir, el segon document el firma el senyor Replet, quants diners han aportat perquè el juvenil del Girona Futbol Club funcioni correctament? Doncs, com qui diu... Aquesta pregunta la pot contestar vostè mateix, vostè ho sap. És fàcil de contestar, zero. Ara per ara la Fundació Privada intenta regularitzar una relació amb el primer equip complicada a nivell pràctic i qüestionada a nivell jurídic, però res que no es pugui resoldre parlant. Entenc que esportivament s'han fet les coses ben fetes, s'han fet amb rigor, s'han fet amb treball, s'han fet apretant el cinturó en moments i més en aquests moments. El decidirà el camí, el acabarà decidint el que vulgui els patrons d'aquesta fundació. Un patronat que reunirà els propers dies per mirar de posar fi a una polèmica que, queda clar, no beneficia a ningú.